Què tal, enganxats? Com esteu? Benvinguts a una nova temporada televisiva que estrenem aquí a TV3, al plató de Tarda Oberta. Avui us explicarem totes les novetats d'aquesta temporada de tardor, que en són moltes. TV3 presenta avui una graella carregada de novetats que pateix una autèntica sacsejada. Nous magazins de matins, nous magazins de tarda, noves apostes pel prime time i una nova sèrie, com si fos ahir, després de 8 anys d'èxits de la Riera. Com sempre, enganxats estarà amb tots els protagonistes, aquest any amb moltíssimes cares noves. Ens acompanyeu? Som-hi! Estem amb Badó Lledó, un dels dos presentadors, juntament amb Ruth Jiménez, del nou magazín de tardes de TV3, Tarda Oberta. Badó, bon dia, gràcies per estar amb nosaltres. Què tal? La primera pregunta obligada. Portem 2 dies de Tarda Oberta. Quines han estat les primeres sensacions a nivell personal, però també de tot l'equip de Tarda Oberta? Home, a nivell personal, fantàstiques. La veritat és que hem estat molt a gust i a nivell de l'equip ja és impressionant. Tenim un equip que és jove, pancaire, professional, divertit i vaja, aquest ha de ser el model d'èxit segur. Hem començat al Tarda Oberta amb unes condicions que no eren les més satisfactòries, perquè encara hi ha molt de contingut que ha d'entrar dins la graella de TV3, que això ajudarà que tot vagi molt més fort, però bé, content amb els primers resultats. L'objectiu és que hi hagi una fusió entre entreteniment i informació, però aquesta informació, malgrat sigui molt densa, poder-la passar pel túrmix de l'entreteniment i diluir-la una miqueta més, perquè sigui més agradable consumir-la. Hem estat amb Badó Lledó i ara estem amb l'altra presentadora d'aquest nou magazín de tardes, Tarda Oberta, Ruth Jiménez. Què tal, com estàs? Molt bé, i tu? Per estar amb nosaltres, molt bé. Escolta'm, permeta que et pregunti, ara que has estrenat el programa, com us heu vist a nivell d'equip, però també a títol personal en aquest plató i en aquest programa Tarda Oberta? Jo en aquest plató m'hi sento molt còmoda, no sé tu, però jo tinc la sensació d'estar a casa. La gent l'ha criticat molt, que si és el chill-out, que si sembla que estigui allò a mig construir. Clar, és que 28.000 gots repartits per tot aquest plató, això no ho havíem vist mai, no? Jo m'hi sento molt còmoda, això és una carrera de fons, és el segon programa de 213 programes que hem fet, per tant, hem d'anar construint, jo crec, aquest vaixell a mesura que anem avançant i adequant els continguts. Però el programa està molt viu, el programa ha d'evolucionar i jo crec que també anirem evolucionant en funció del que anem rebent, dels inputs que anem rebent de la gent. Estem amb Núria Roca, tots vosaltres la veureu a partir de dimarts que ve, dia 12, a 3:15. Sí, senyor. A TV3. Núria, què veurem a tota pantalla? Què veuran els espectadors a partir de dimarts que ve a TV3? Veuran moltíssimes coses, perquè anem a ser 3 hores diàries d'entreteniment, de coneixement, de passar-s'ho bé, de riures, de tocar també temes seriosos, però sempre en la vessant més divertida, no? I volem que els espectadors de TV3 ens donen l'oportunitat d'entrar a casa, de que formen part de l'equip, com estant en contacte permanent a través del WhatsApp, del mail, del telèfon, de la pantalla i fer un espai diari on tot el món es sentisca integrat. Fer possible el parlar de llibres, d'art, de la Capella Sixtina, de curiositats, de cinema. Anem a tindre una tertúlia del cor, anem a tindre una tertúlia de televisió, anem a parlar del temps, però sempre anem a intentar, perquè tot està inventat, aleshores el que anem a intentar és donar-li una volta.
Estem amb Eduard Farelo, un dels protagonistes d'aquesta nova sèrie de TV3, com si fos ahir. Eduard, explica'ns, sabem que et dius Miquel, què veurem d'aquest nou personatge a partir de dilluns a la nit? Doncs el Miquel Cuevas és un consultor, és un de tants d'aquesta colla d'amics que es retroben al cap d'uns anys, i en principi era un tipus que tots el recordaven com un idealista, era el que això tenia certes ambicions polítiques, podríem dir, o d'intentar arreglar les coses socialment, i la vida l'ha portat a un altre lloc, s'ha convertit en un consultor, un tipus que està molt còmode amb el sistema actual i amb la manera de viure, i ja està, diguéssim que és una mica... Bueno, és un tio seriot, no és que sigui mala persona, però té moltes habilitats a nivell professional i poques a nivell social. Estem amb la Sílvia i el Jordi d'aquesta nova sèrie de tarda a TV3, com si fos ahir. Expliqueu-nos què ens podeu avançar dels vostres personatges. Bueno, som una família encantadora, els Quílez, ara esteu a la nostra cuina estupenda. Tenim 2 fills ja més grans que tu. Els vam tenir que eren molt jovenets. Molt. I just ara, com deia abans l'Andrés, acaben de marxar, bueno, un ja fa dies que està fora de casa, que ja viu fora, la nena se'ns ha anat ara, i ara comencem aquesta vida sense fills, amb la qual, bueno, sembla que tot pot ser molt xulo, però a vegades, bueno, no ho serà tant. Clar. I, bueno, ens passaran coses com passa a tothom, no? Sí, com que la segona joventut no és igual que la primera. Exacte. I a vegades això pot decebre una mica també. No? Gemma és una dona treballadora que li importa molt la seva feina, és una consultora d'empreses, està separada del seu ex fa 2 anys, que és el Marc Artes, el personatge de l'Andreu, i tenen un fill de 18 anys que té altes capacitats, que és molt intel·ligent i que estudia físiques. Doncs el meu personatge és un personatge interessant perquè és complexa, no? Aleshores té algun costat una mica fosc, és un personatge una dona que va a la seva, que viu, veus, aquest és el seu pis, viu en un pis de soltera, ella s'arregla, té un punt de solitària, d'individualista, és una dona, treballa en una empresa que fan calces i sostens, ella té un càrrec important, entre cometes, i li agrada, diguéssim, que les coses li surtin com ella té previst. I aleshores, si s'ha de dir alguna mentida per fer que les coses vagin per on creu que han d'anar, doncs no passa res, es diu una mentida. Un personatge interessant, misteriós, diferent del grup. Ells són 8 amics que es retroben perquè un d'ells té un accident. Això s'explica, no és spoiler perquè a l'anunci de fet s'està explicant això. I aquí jo pertanyo a la corona, diguéssim, al cinturó de personatges que hi ha al voltant d'aquests 8 protagonistes. Gràcies. Merci. Bueno,